Jo això a vegades, en algunes xerrades, explico sempre poso sempre el mateix cas, que a més el resumeixo en el llibre. Eh, si jo entro en una llibreria o en una biblioteca i demano l'epopeia de Gilgamesh, em donaran un taco de paper imprès amb l'epopeia de Gilgamesh, amb unes cobertes. Jo ho podré comprar per 15-20 euros. Si jo vaig al primer original que existeix de l'epopeia de Gilgamesh, em trobaré amb una rajola de ceràmica, bé, amb una rajola de fang perquè no està cuita, escrita en babiloni, amb escritura cuneïforme. Clar, aquesta rajola és un llibre. Tothom dirà, no, és un tros de fang. Clar, però és que resulta que el que m'interessa d'aquesta rajola és la història que hi ha. Perquè si no enrajolaré al lavabo o a la cuina. Si això no és una simple rajola és perquè hi ha una història plasmada, està fixada. Per tant, el que tenim durant la història és un accident, és un imperatiu industrial. Cada moment de la història té la seva manera més eficient, més viable, més còmoda de fixar una història. Per tant, allò era un llibre i el llibre digital és un llibre. Tornem amb una nova entrevista al racó de pensar amb Bernat Ruiz Domènech, propietari de l'editorial independent Apòstrof, sobre el mercat del llibre i la xarxa de valor que n'integra el procés, des del text escrit fins que arriba a les mans del lector. A partir del seu llibre publicat l'any 2019, Desencadenats, un nou mercat per al llibre independent, aprofito per parlar amb ell de temes diversos que envolten el món del llibre. La influència dels mitjans culturals, el model Amazon, l'autopublicació, les noves llibreries independents com a magatzems de cultura o la suposada sobreproducció literària. I res més, us deixo amb el programa i la primera part de l'entrevista. Espero que la gaudiu tant com ho he fet jo. Bona tarda, Bernat. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Mira, doncs, per començar aquesta entrevista volia fer èmfasi en una frase que vas posar a Twitter que em va semblar molt interessant i arran d'això doncs, et vaig contactar, no? Que diu, us imagineu uns mitjans culturals que parlessin de llibres en comptes de parlar de novetats? I poses coses meves, no? Com poses habitualment. Sí. Què referia realment parlant d'aquesta frase? Bueno, no, aquesta frase el que vol venir a dir és un problema que tenim en els nostres mitjans culturals, nostres i d'altres llocs. Jo em referia a nostres com a mitjans culturals en català, per extensió també en castellà, i és que estan centrats en les novetats. És a dir, en allò que els editors publiquen durant el mes en curs, com a molt els 2 últims mesos en curs, no? I això té molts problemes. Però, a més ho fan seguint dues línies. Una, en funció de la importància de l'escriptor, importància perquè és un bestseller, importància perquè l'obra s'ho val, en això no hi entraré, i per altra banda, segons la dèria del periodista cultural. I en funció de la seva dèria, destaca més uns autors o uns altres, i fins i tot unes editorials o unes altres. Tenim editorials sobrerepresentades en els mitjans i que ben sovint, pràcticament cada mes veiem que es destaca la seva producció. En canvi, n'hi ha la majoria que facin el que facin, tingui l'interès que tingui, molt o poc, mai les veiem. I això és disfuncional. I a més tenim un tercer problema en els mitjans culturals, i és que continuen funcionant com si els mitjans fossin de paper. Fa 20 anys tenia sentit que tothom busqués entrevistar el mateix escriptor, la mateixa escriptora. Tenia sentit. Per què? Perquè rarament et llegies més de 2 diaris o més de 2 revistes. Tu tenies una revista, un diari de referència, 2 mitjans de referència,
potser el cap de setmana 3, però normalment 1 o 2. Per tant, perquè el teu mitjà et pogués oferir informació sobre... perquè tu poguessis accedir a informació sobre determinat contingut, el teu mitjà havia de buscar l'autor. I l'autor el veies replicat en tots els mitjans. I veies una entrevista molt semblant. Bé, avui en dia, quan pràcticament tots podem accedir a tots els mitjans culturals, ens trobem el mateix. Veiem el mateix autor replicat a la majoria de mitjans culturals en una entrevista que acaba sent molt semblant. Ells diuen que no, ells diuen que cadascú fa una entrevista diferent. Les compares, fas l'exercici i no és tan diferent, perquè al cap i a la fi l'autor és el mateix i l'obra és la mateixa. Per tant, hi ha un límit en la variabilitat que pot tenir el material, no? Això per una banda. Què estan desaprofitant? Estan desaprofitant que en realitat tenim molt més d'espai. El paper tenia un espai finit. S'acaben les pàgines, s'acaba l'espai. Internet, virtualment, no té un espai finit. L'espai el mana la capacitat de recursos. Però si sumem tots els recursos de tots els mitjans culturals en català, especialitzats o generalistes però amb espai per cultura, el que tenim és un malbaratament de recursos. I quan dic recursos, vull dir en espai a les seves webs. Per què? Veiem els mateixos autors, veiem els mateixos llibres, veiem sempre el mateix, com si fos fa 20 anys. I no és fa 20 anys. No s'està traient fruit del molt més espai que tenim ara mateix. Per tant, no estem aprofitant aquest espai per parlar de molts més llibres, per parlar de molts més autors. I això és una llàstima. Sí, de fet, sembla com si volgués ser una rèplica, com dius tu, no? del que fan en paper, passar-ho a la xarxa, al ciberespai, però no anar més enllà, no aprofitar-ho, les oportunitats que ens dona internet en tots els aspectes de la vida. Clar, continuen pensant com a mitjans aïllats. És a dir, jo, mitjà A, necessito cobrir els aspectes més importants de l'actualitat i aquests aspectes més importants passen per A, B i C. I tots pensen el mateix, A, B i C. Després, en una segona o tercera línia, et trobes algunes diferències? Sí, algunes, però només algunes. Per tant, sempre ens centrem en els mateixos autors, en les mateixes editorials, en els mateixos gèneres. I això acaba sent un problema. Això acaba sent un problema perquè empobreix una realitat, empobreix la percepció d'una realitat que és molt més rica. I sobretot que és molt més rica des de fa uns anys. I això és una llàstima. Però d'alguna manera internet ja ens dona l'eina, us dona l'eina a les editorials més petites per diguéssim, de fer-vos a veure, no?, d'alguna manera. Ara parlo de les editorials. D'alguna manera hi és. El que passa és que és com es tria, diguéssim, no? Aquesta... Sí. Van a triar, suposo que qui filtra això, doncs filtra a l'antiga manera, no? I no van potser... És que no acabo d'entendre per què no, amb aquesta opció que tenim ara, no van a buscar més diversitat. No ho acabo de veure. A veure, no van a buscar més... Per buscar més diversitat, haurien de voler sortir del que fan tots entre tots. És a dir, la Patum Internacional ve a presentar el seu llibre. Doncs tots volen entrevistar la Patum Internacional que ve a presentar el seu llibre. D'acord? Ningú es planteja una altra cosa. Ningú es planteja no entrevistar la Patum o tractar la Patum d'una altra manera o tractar el tema la setmana següent o el mes següent. Perquè ha de ser ja, immediatament, perquè la competència l'està entrevistant en aquest moment. O bé, hi ha un problema afegit, que és un problema de fons, que és un problema estructural. Els mitjans culturals a Catalunya, ara mateix, mitjans especialitzats, estan controlats per unes 10 persones, no més. Si afegim els generalistes, tant a internet com a grans mitjans, els principals, estan controlats per unes 25 persones. No en tens més. Persones que es coneixen. Quan parles de persones, què vols dir exactament? D'individus.
d'individus, de persones, de periodistes. Periodistes parles, no Sí, propietaris de mitjans. No. A vegades ho són també, quan són mitjans molt petits però que tenen molt de pes. Per exemple, Núvol és un mitjà molt important des d'un punt de vista cultural, però és un mitjà petit si el comparem amb altres, d'acord? Per tant, al darrere hi ha una sèrie de persones que, ja sigui perquè controlen directament mitjans molt petits però amb molt de pes, o bé perquè porten seccions en mitjans més importants, estan dominant el discurs cultural que es transmet ara mateix pels mitjans. Això és dolent en si mateix? No, això no té per què ser dolent. És a dir, que siguin 10, que siguin 25, això no té per què ser dolent. Això és així, això és estructural. El problema que siguin tan pocs aquests mitjans és que es creen càmeres d'eco i tots acaben parlant del mateix. I és fàcil fer la prova. Obrim els principals mitjans culturals en català, que no són tants, i les principals seccions de cultura dels principals mitjans, i veurem el mateix. Això indica alguna cosa. Això és un mal símptoma. Això és un mal símptoma. Llavors, hi ha càmeres d'eco. Estan sempre parlant del mateix que parla el veí. I això és un problema. No és simptomàtic també d'altres àrees, també? Vull dir que també es produeix quan s'estrena un film, Sí. Bé, en tot l'àmbit cultural, al final sí, quan parlem de mitjans culturals també, no? Al final podem parlar una mica de tot, no? Clar, sí, no, això passa en tota la cultura, això passa en tota la cultura, perquè a més tothom està centrat en les novetats, que al final és un plantejament molt comercial, si ens hi fixem, perquè són novetats comercials, perquè estem parlant de productes que llencen al mercat empreses culturals, però són productes. Llavors, aquesta corretja de transmissió que és comercial, que té una vocació de màrqueting, és també una mica estranya si ho comparem amb altres àrees del periodisme. És molt estranya. Però això em fas pensar en això que es publiquen novetats també, i em feia reflexionar a mi. Al final a mi em fa la sensació que estem inundats de títols i títols i títols i som tants lectors per engolir tota aquesta sèrie de títols, inclosos els antics, que jo també trobo a faltar, doncs, temes clàssics de tota la vida que no estan traduïts o llibres de fa anys, no? I això em porta aquesta acumulació de llibres que després veus en alguna foto per Twitter, que no sé si era certa, veies un magatzem a França amb llibres i llibres acumulats que o s'havien retornat, no sé, perquè això també us ho podies explicar, tot el tema del retorn d'evolució de llibre, que és molt interessant, o estaven esperant allà una segona oportunitat o anaven directament al contenidor. Sí, i com funciona a França, funciona aquí. El sistema funciona d'una manera molt semblant a tota Europa. A tota Europa pràcticament, i a tot el primer món. A tot el primer món el llibre pateix més o menys els mateixos fenòmens, amb algunes diferències en funció del mercat, en funció de si hi ha preu fix o no, però sí. I pel que fa a quantitats, doncs mira, si no tenim en compte el llibre de text, que funciona d'una manera diferent, cada any es publiquen uns 8.000 títols en català, es publiquen uns 50.000, 60.000 títols en castellà, i hi ha ara mateix títols vius, que significa que són títols que un llibreter pot demanar, en teoria, al distribuïdor, uns 650.000, entre 650.000 i 700.000 títols. També és veritat que d'aquests vius n'hi ha molts que no ho estan en realitat, perquè els editors moltes vegades no fem bé la nostra feina i no descataloguem o no informem correctament a la cadena del llibre que un llibre ja no està disponible. Però bé, en tot cas podem estar segurs que uns 600.000 llibres, uns 600.000 títols estan disponibles perquè un llibreter els demani. Això és una enorme quantitat de llibres. També és veritat que és de tots els temes. Després, si anem gènere per gènere, tema per tema, doncs ja trobem una oferta molt més petita. Però això ho hem de veure, en el cas del català no hi ha sobreproducció, tenint en compte les condicions econòmiques del mercat i el nombre de lectors disponible,
En el cas del castellà sí que hi ha sobreproducció, i la sobreproducció ve pel que tu comentaves de les devolucions. Perquè ens en fem una idea, et buscaré unes xifres de quants exemplars s'imprimeixen i quants exemplars es venen. A l'any 2019 a Espanya es van imprimir 229 milions d'exemplars, 229 milions, i es van vendre 162 milions d'exemplars. Clar, tu em preguntaràs, i la resta on van anar? Doncs que ningú es pensi que l'exportació es menja la diferència. Entre aquests 229 que s'imprimeixen i aquests 162 que es venen, l'exportació no es menja la diferència, només una mica i és molt petita. El que no es ven li passen dues coses. Una part torna al distribuïdor, tot torna al distribuïdor, tot. Una part queda per recircular, és a dir, són exemplars que després tornen a la circulació, però després hi ha una altra part també molt important que directament es destrueix. Es destrueix dins del mateix any o es destrueix d'anys anteriors. Per tant, però hi ha una destrucció. Sempre queda un marge, o sigui, un remanent per si es demana... O sigui, que aquesta part que es destrueix... No sempre. Vols dir que pot ser que es quedi com descatalogat ja el llibre, doncs? O sigui, es destrueix ja tots els exemplars? Sí, correcte. Sí. Es dona el cas... A veure, en la mesura del possible, si l'editor creu que el llibre té futur comercial, encara que sigui ja molt mica en mica, o bé no destruirà cap exemplar, si no en té molt, si no ha fet una tirada molt llarga, o bé només en destruirà una part, per evitar-se despeses de magatzem. Però si creu que el llibre no té futur comercial, que no li sortirà a compte, destruirà completament el que li quedi, li donarà l'opció a l'autor de quedar-se amb alguns exemplars i donarà de baixa el llibre. Fins i tot abans que els drets prescriguin, és a dir, els drets, els autors els cedeixen per uns anys determinats. 7, 10 anys, per exemple, 15 vegades. Doncs potser només fa 2 o 3 anys que el llibre està al mercat i l'editor decideix que ja no és rendible i destrueix els exemplars. Doncs ara se m'acudeix una cosa, perdona, Bernat. S'ha trobat casos que destrueixin tots els exemplars i de cop i volta aquest autor comenci a tenir èxit pel que sigui i a correcuita tornes a imprimir llibres? No del mateix títol que acabes de destruir, però autors que tenen revivals al cap de 10 anys, sí. I han de córrer... Bueno, clar, què passa quan destrueixes... Què passa quan un editor destrueix una tirada sencera? Que el contracte queda vençut i els drets retornen a l'autor. Per tant, sí, molt bé, d'aquí 5 anys aquest autor es posa de moda. Tant se val. Tu has cremat els llibres, literalment, els has cremat, els has triturat, has fet pasta de paper, el que sigui, l'escenari que sigui. Aquest autor ja no és teu, entre cometes. Aquest autor que s'ha tornat a posar de moda, doncs vendrà els drets a l'editorial que més interessada estigui. Si ha tingut amb tu una mala experiència, potser no ho torni a fer. Ara, hi ha tantíssims autors, hi ha tal quantitat d'obres publicables, presents i passades, que no és un gran problema. Sobretot en els grans grups. Els grans grups són autèntiques trituradores de paper. Tenen tals despeses d'emmagatzematge, tenen tals despeses logístiques que els hi surt a compte una vida comercial curta i intensa i destruir absolutament la tirada. No sempre ho fan, No sempre ho fan, no estic dient que ho facin amb tot. Però ho fan molt més els grans grups. Per què? Perquè per començar el seu negoci és financer. No vull dir que no visquin de vendre llibres. Clar que viuen de vendre llibres, però amb tal volum i amb tal rotació i amb tal velocitat que el que els interessa és tenir la màquina funcionant i que no pari en un gran volum. Llançar molts títols, tenir èxit amb una part relativament petita d'aquests títols, de manera que aquests pagaran tota la resta i encara hi haurà benefici. Tots tenim 3 tipus de títols. Bé, els petits només en tenim 2, ja explicaré per què. Els grans grups tenen 3 tipus de títols.
Els que no venen, els que pràcticament no venen exemplars, o molt pocs, o en tot cas a ells no els hi surt a compte. Els que venen una quantitat mitja d'exemplars, que cobreixen despeses i tenen algun benefici, no deixa de ser interessant fer-ne molts, però aquests són els primers que acaben trinxats molt aviat, i després els bestsellers, els que funcionen molt bé. O bé els long sellers, que es venen molt bé durant molt de temps. Val? Els petits no ens podem permetre el que no ven gens. Hem de fer llibres que es venguin raonablement bé. I hem de tenir bestsellers en el ben entès que per un petit, un bestseller ja és vendre 1.500, 2.000 o 3.000 exemplars. Per un gran, un bestseller és més de 10.000, 15.000, 20.000 o 50.000. Aquí també estem jugant lligues diferents. Llavors, quan es parla de masses llibres, d'evolució, etc., les lligues que juguen també són diferents. Però perquè ens fem una idea, la mitjana de devolucions a Espanya és que per cada 100 llibres que un editor envia a les llibreries, n'hi retornen 30 o 35. De mitjana. Això vol dir que hi ha editors que cada 100 que n'envien n'hi tornen 90 i altres que n'envien 100 i n'han d'enviar 100 més i 100 més i 100 més perquè no paren de vendre. D'acord? Dit de manera molt esquemàtica, funciona així. Llavors també segueix sent viable aquest model de grans grups? O tu parlaves també en el llibre els nous models aquests d'editorials independents, nous models de llibreries, que és molt interessant, m'agradaria que poguessis explicar una mica tot això. Hi ha lliga pels dos, diguéssim, per les dues maneres de fer. És que jo crec que són dos mercats que cada vegada es diferencien més. Per les maneres de fer. No tant pel que publiquen, que també, perquè les petites editorials cada vegada han de buscar continguts més diferents dels grans, és a dir, com els petits tenen una virtut en el seu desavantatge. És a dir, ser petit és un desavantatge davant dels grans, però és una virtut perquè et permet operar amb uns costos molt menors, si fas bé els números. I això permet que una tirada de 500 exemplars sigui rendible. Per un gran grup, una tirada de 500 exemplars és una ruïna. Per un petit, una de 500 o de 1.000, és rendible. I com que avui en dia els costos d'impremta han baixat molt respecte a fa 20 anys, encadenar una sèrie de tirades curtes en un llibre és comercialment sostenible, que és el que un gran grup no vol ni pot fer. Per això fa tirades tan grans d'entrada i els petits les fan relativament curtes. Tot això per què ho dic? Perquè són dues lligues completament diferents, són dues maneres d'operar completament diferents. Això fa que els petits puguin editar continguts per minories, per públics minoritaris, literalment per 500 persones, per 1.000 persones, no més, a tot Catalunya. Això és molt poca gent, si pensem. Això és molt poca gent. O fins i tot a Espanya. 1.000 llibres a Espanya són molt pocs, no? Llavors hi ha un munt d'editorials petites que estan operant amb aquests números. Per tant, jo crec que estem parlant de dos mercats, grans i petits, i entremig una classe mitjana d'editors que cada vegada ho passen pitjor, perquè el mercat s'està optimitzant o bé per ser petit o bé per ser molt gran. Però aquests mitjans estan en una terra de ningú en el que els costos són força alts i no tenen els avantatges de ser petit. Per tant, els està costant. De fet, últimament, tot el que hi ha hagut d'aquests últims 10-15 anys, el que hi ha hagut sobretot han estat compres per part dels grans grups d'editorials mitjanes. I ara tenim moltes menys editorials mitjanes, no? Per tant, tenim un mercat que s'està dividint. I amb les llibreries està passant el mateix. Les llibreries, m'alegro del que dius en el llibre, que realment cada vegada n'hi ha més i amb aquest nou model tan interessant de fer actes amb l'autor, de fer activitats vàries i bé, jo crec que pel que veig a Barcelona hi ha molt de moviment. No, n'estan sorgint, sí que és un fenomen que els últims anys havia estat molt centrat a Barcelona, també perquè és una qüestió massa crítica. Quan dic Barcelona hem de pensar en la Barcelona metropolitana, en els 3 milions és on hi ha massa crítica.
Però també s'estan donant casos, ha obert fa poc, no recordo el nom, ha obert una llibreria a Ripoll, i Ripoll és una població que ha de poder sostenir una llibreria, no? Vic sosté 4 o 5 llibreries. Per tant, són poblacions que pel nombre d'habitants han de poder sostenir llibreries amb cara i ulls, que això no vol dir que siguin molt grans, que és el que ha passat a Lleida, on han obert un parell, no? I són d'un tamany mitjà, que està prou bé. El nou model de llibreries, que ja té uns 15 anys de vida, entenent per nou model que no és un model dictat de fora, sinó que són diferents estratègies que arreu del món les llibreries han anat buscant per sobreviure, són més petites, a vegades són molt petites, tenen fons de llibres també relativament reduïts, 3.000, 5.000 títols, 10.000 com a molt, moltes vegades. No tenen magatzem, o tenen un magatzem molt petit, tot el que tenen està a la vista, i la seva manera de competir amb el dolent de la pel·lícula, que és Amazon, però no només amb Amazon, sinó amb altres dinàmiques que s'han anat imposant, és que en aquestes llibreries hi passen coses que no poden passar a internet. És a dir, han de crear interès amb les seves activitats. Des de la tradicional presentació de llibres, que ja no és tradicional, que ha canviat i és un acte cultural amb molta més teca que la que tenia abans, fins a cursets, visionats de pel·lícula, conferències, etc. I tenim exemples a Barcelona doncs, que ho fan molt bé, també a Girona, que estan dinamitzant. Llavors, de què es tracta? De que atreguin públic. Quin públic? El que tenen a la vora? Sí, però no només, perquè si només atreuen el que tenen a la vora, fan curt. Han de treure públic a una hora de viatge, en transport públic o en cotxe. És a dir, per exemple, algú que a Barcelona travessa la ciutat a les 7 de la tarda per veure una presentació a una llibreria, fa 3/4 d'hora en metro, s'està hora i mitja a la llibreria i després fa 3/4 d'hora de tornada a casa. Has de fer una cosa molt interessant a una llibreria perquè algú faci això. I no estem parlant només de lletraferits, perquè si només parléssim de lletraferits, de veritat, la gent no donaria per tant. No són tants lletraferits els que tenim. Per tant, al darrere hi ha gent interessada per la cultura, que va a actes interessants, a coses que passen que són interessants. Amazon amb això no pot competir. Directament, no pot. Sí. Vol dir que és fàcil? No estic dient que sigui fàcil. Però, entre altres maneres, la fórmula és aquesta. Sí, perquè si ens quedem amb la pura venda de llibres, malauradament no... És el que dius tu. També em fa pensar en això de que en el llibre també fas la referència que la lectura sempre ha estat una activitat de minories, no? I d'aquí em venia al cap de l'accés de publicació, perquè, clar, jo pensava purament en els que ens agrada molt llegir, i clar, això és molt interessant perquè les llibreries passen a ser una productora de cultura, no sé com dir-ho, un lloc on es produeix cultura, no? I més enllà de la venda del llibre, sí, purament. Sí, a mi m'agrada molt una expressió que la llibretera de la Més Bernat, de la llibreria Més Bernat de Barcelona, una expressió que es va inventar fa anys, magatzem de cultura. Diu que la Més Bernat és una magatzem de cultura, no? Al final és també un dels exemples per mi més clars a Barcelona és la No Llegiu, que té una agenda cultural que no te l'acabes, literalment, no te l'acabes. Dura tota la setmana, és molt variada, és per tots els públics, i pràcticament és de dilluns a diumenge o poc li falta. I la Finestres, quan ha obert, ha fet el mateix, la Calders ja fa temps que fa el mateix, etc. La Central també, l'AIE mateixa, doncs totes han evolucionat cap a aquest model. Per això, no perquè no puguin viure de vendre llibres, continuen vivint de vendre llibres.
La qüestió és que han d'atreure el públic d'una altra manera. Per què? Perquè si jo vull un llibre còmode i ràpidament, internet és imbatible. Sí, amb això no hi ha res a ja fer. no dic, clar, i ja no dic Amazon i la seva hora que triga o dia que triga, perquè per gaudir d'aquesta hora i d'aquest dia he d'estar subscrit a Prime, hi ha unes condicions. Amazon al final la majoria de llibres els envia en 2 o 3 dies. La qüestió quina és? Que 2, 3, 4 dies m'ho ofereixen la majoria de llibreries que tenen servei online. Per tant, si jo vull un llibre, tinc bastantes opcions per internet per rebre a la casa en 2, 3, 4 dies. És el més còmode, Ara, sí. resulta que la gent vol alguna cosa més. Llavors, però també hi hauria la part del llibre digital, que jo hi he caigut al final perquè és una qüestió d'espai de casa. M'encanta llegir, tinc molts llibres, però arriba un punt que dius me va molt bé tenir el meu Kindle, me descarrego el llibre i me'l llegeixo. Ara, és evident que quan hi ha un llibre que m'agrada de veritat, me'l vaig a comprar en paper. Clar. Sí, són dues coses diferents. Hi ha aquest filtre. Això, clar, el llibre digital, que a més, a causa de la pandèmia i sobretot el primer confinament, va fer un salt de vendes bastant important, no només la venda privada, sinó també la lectura a biblioteques, va fer un salt important. És una opció que mica en mica es va obrint camí, juntament amb l'audiollibre. Això encara no ho he provat, veus? Perquè em fa com mandra. No sé, m'agrada molt... O sigui, escolto molt podcast, però el que és... No sé, no ho he provat, tampoc. No, ho hauré de provar. Una de les claus, no l'única, una de les claus per les quals l'audiollibre finalment sembla que comença a funcionar a Espanya és que és semblant al podcast. És a dir, s'escolta de la mateixa manera. Normalment escoltem podcast mentre estem fent alguna cosa que no ens ocupa el cap o que podem fer mentre prestem atenció a un àudio. Rentar els plats, conduir, estendre la roba, fer les feines de casa, passejar, d'acord? Doncs el mateix que fas amb el podcast ho fas amb l'audiollibre. A més, l'audiollibre, en funció de com està fet, no és exactament una locució radiofònica, és a dir, la ficció no és una radionovel·la, sinó que és una locució una mica enfatitzada en funció dels personatges, però que normalment és una o com a molt 2 veus. Per tant, és algú que t'està llegint un llibre. No hi ha una dramatització. Compte, alguns estan dramatitzats. La majoria és algú que t'està llegint un llibre, així de senzill, un professional. I tu hi veus una progressió cap a el que deies tu, d'una dramatització, una inclusió d'efectes, com anar a buscar com una espècie de, no sabria dir, de teatre o cinema llegit? Clar. Abans la diferència entre la literatura i la radionovel·la era molt clara. Una era un llibre, l'altra era la ràdio. Amb l'audiollibre, si l'editor vol, si la productora vol, pot acostar-se a la radionovel·la. Llavors aquí la frontera entre mitjans es dissol. Aquí ens podem fer moltes preguntes. Per exemple, i a més hi ha gent que la respon de manera diferent. Un audiollibre és un llibre? Home, no és un llibre de paper, però és algú llegint-te un llibre. Si tu, quan li llegim el conte a un nen, li estem llegint un llibre. Un audiollibre és algú que llegeix a tu un llibre, el que passa que te'l llegeix en diferit, és una gravació i tu fas una altra cosa. Però el fenomen és el mateix. La mateixa pregunta serviria per dir, un llibre digital és un llibre? La nostra idea clàssica de llibre és un taco de fulles impreses amb unes cobertes que el protegeixen. Un text. Per tant, el llibre digital, algú podria dir, no és un llibre. Què passa? Que les fronteres es difuminen, les fronteres s'esvaeixen i en aquestes fronteres les paraules no són prou exactes com per dir ni què és ni què estem fent. Però això jo crec que és perquè estem en un moment de transició i
I en els moments de transició les paraules doncs perden Sí, significat. guanya un significat en perden un altre. Correcte. També tu comentaves en el teu llibre, també precisament preguntes al començament què és un llibre, i és molt interessant tot el que totes les coses vas desgranant, i al final me sembla que acabes dient que és com la història que és explicada al final, més enllà del suport, no? Perquè el suport en tens molts, com tu dius, pot ser l'audiollibre o un llibre digital o el mateix llibre en paper. Clar, tenim el repte de plantejar-nos això, què és realment el llibre, i em sembla molt encertada la teva resposta. Jo això a vegades en algunes xerrades explico sempre poso sempre el mateix cas, que a més el resumeixo en el llibre. Si jo entro en una llibreria o en una biblioteca i demano l'epopeia de Gilgamesh, em donaran un taco de paper imprès amb l'epopeia de Gilgamesh, amb unes cobertes. Jo ho podré comprar per 15-20 euros. Si jo vaig al primer original que existeix de l'epopeia de Gilgamesh, em trobaré amb una rajola de ceràmica, amb una rajola de fang perquè no està cuita, escrita en babiloni amb escritura cuneïforme. Clar, aquesta rajola és un llibre? Tothom dirà, no, és un tros de fang. Clar, però és que resulta que el que m'interessa d'aquesta rajola és la història que hi ha. Perquè si no enrajolaré al lavabo o a la cuina. Si això no és una simple rajola és perquè hi ha una història plasmada, està fixada. Per tant, el que tenim durant la història és un accident, és un imperatiu industrial. Cada moment de la història té la seva manera més eficient, més viable, més còmode de fixar una història. Per tant, allò era un llibre i el llibre digital és un llibre. I l'audiollibre és un llibre en tant com tu comentaves. Hi ha una història explicada. Algú m'està explicant alguna cosa. No? És el valor en si de la història. Sí, té un valor en si, la història, clar, més enllà del suport. Clar, què passa? A partir d'aquí entrem en la serialització. No? Si jo llegeixo per capítols, estic llegint llibres? Bé, sí, si la meva feina és documentar-me per una investigació, inevitablement són llibres. Però potser no estic comprant el llibre sencer, potser només estic comprant els capítols que m'interessen. Hi ha models de negoci que funcionen així. Puc comprar capítols. O bé, com que no els compro, sinó que estan al núvol, doncs només llegeixo el tros que m'interessa. Estic llegint llibres? Clar que estic llegint llibres. L'obra unitària existeix, continua existint. Però què passa, per exemple, quan Storytel, que és una empresa que produeix i distribueix llibres digitals i que ofereix llibre digital al núvol, comença a encarregar obres que mai existiran en paper. Comença a encarregar obres per ser audiollibre, pensades per ser audiollibre des del primer moment. Això és un llibre? Podríem dir que sí, però no ha passat mai per la fase que nosaltres considerem tradicional del llibre, ni tan sols per la digital. Ells després segurament sí que faran el format del llibre digital, perquè al final és molt fàcil, perquè algú llegeixi aquesta obra que han creat per audiollibre, l'han hagut d'escriure. Si la tens escrita la pots publicar en digital. I si a més fas servir un servei d'impressió sota comanda, el pots arribar a imprimir. Però fixem-nos que en aquest cas tindrem un llibre imprès que ha nascut conceptualment com a audiollibre. Aquest és el recorregut invers. Ara, com a convenció, fem servir la paraula llibre. Sí, clar, per entendre'ns, al final, hem de tenir un mínim. També, ara m'ha vingut al cap, no sé si recordes, no recordo exactament el nom de la web, però hi havia com una web fa bastants anys que crec que es deia Relats en català, alguna cosa així, que la gent escrivia, i havia escrit alguna coseta, relats curts, no? I em fa pensar en això també, què és això? Està plasmat en allà, ho comparteixes amb la xarxa. Jo crec que això era una bona pedrera de futurs escriptors, suposo, no sé com va acabar, perquè ja no ho segueixo, però bueno, les editorials com vosaltres també pot ser interessant, no? Com a caça talents. Sí, a veure, i de fet hi ha llibres que han sortit
d'aquesta mena d'aplicacions. No en el cas de Relats en català, perquè no era una aplicació, era una web col·laborativa, on tothom afegia les seves narracions, els seus textos. Però clar, això, 15-20 anys ben bé. És que fa molt de temps de relats en català. Ja tenim uns anys. Sí. Era l'època dels blogs, quan van començar els blogs. Quan començaven els blogs. Sí. Exacte, però per exemple, en el cas de Wattpad, un llibre com Les 50 ombres de Grey, si no recordo malament, neix com una fanfiction, és a dir, com una obra derivada per part d'una fan de la saga Crepúsculo. Originalment, les 50 ombres de Grey neix així. Neix de Crepúsculo i una fan de la saga Crepúsculo fa aquest llibre com un spin-off no reconegut, no autoritzat. Això els editors ho toleren perquè es crea un univers al voltant d'aquests llibres, d'aquests grans fenòmens, que agrega públic. I són fans que t'ho compren tot. I et defensen els personatges i creen un ambient comercialment molt recomanable. Li ha passat a Harry Potter, també. També hi ha molt de fanfiction al voltant. Llavors, una editorial dels Estats Units es va fixar que aquesta fanfiction de Crepúsculo ho estava patant, literalment, i va decidir proposar-li a la seva autora la publicació com a llibre. Directament com a llibre. Per què? Perquè va detectar que hi havia una gran demanda d'aquesta mena de contingut. Ja completament desvinculat de Crepúsculo, òbviament, perquè no tenien els drets. Però era igual, funcionava. I la demostració és que ha funcionat i s'ha venut en drets a cinema, etc. Per tant, sí. Aquest, evidentment, és un dels casos més exagerats, si vols, de detecció de contingut interessant a la xarxa. Hi ha moltes maneres, avui en dia, de trobar contingut interessant a la xarxa o de detectar un autor que potser no té un llibre escrit però que el pot escriure. I llavors, parlant d'això últim que deies, també, i entrant amb Amazon, també que volia parlar-ne, amb Amazon et pots autopublicar un llibre. Sí. I hi ha casos d'èxit. Sí, hi ha gent que s'hi dedica professionalment i viu d'això només. Això és molt interessant perquè jo crec que els nostres oients voldrien saber una mica més d'això. Sí, hem de dir que és una minoria, és una minoria, no és l'habitual. Ara, passa, sí. Si s'ajunta prou talent entès com oferir allò que el públic d'Amazon vol, i l'autor es professionalitza en el sentit que busca els professionals que li millorin la qualitat del llibre, és a dir, són autors que busquen algú que els hi poleixi el text, algú que els hi corregeixi el text, algú que el maqueti, algú que faci la coberta, etc. Tots els papers que fa una editorial, al final es professionalitzen d'aquesta manera, buscant professionals independents, i és capaç de produir, d'escriure en un gènere amb prou demanda, com per exemple és el gènere negre, el romàntic o el fantàstic, sobretot en aquests tres gèneres, i hi ha escriptors i escriptores que s'estan guanyant la vida, que s'estan... un sou mensual. Es dediquen 100% a això. Sí, al final ho poden aconseguir. Insisteixo, no vull dir que sigui fàcil. És molt difícil viure d'això. Tan difícil com és difícil viure d'això publicant els llibres en una editorial. La diferència és que només depèn de tu. Clar, aquí està que almenys el primer pas ja saps que el pots fer, de publicar-ho. Sí. A l'altra banda, has de tenir algú que cregui en tu, no? Bé, no és l'única diferència. Clar, a Amazon, un cop descomptada la despesa que t'ha costat posar el llibre en solfa, és a dir, aquesta correcció, la coberta, la maquetació, etc. Maquetació que a vegades et pots fer tu també, Hi ha solucions més o menys creatives i més o menys viables. Però un cop descomptes aquesta despesa,
Clar, com que tu vens el propi producte, un cop descomptes el marge d'Amazon, tot va per tu, tot va per l'autor. I en el cas del llibre digital, si juga bé amb el preu, perquè vull dir, Amazon té les seves regles, si juga bé amb el preu, es pot estar quedant amb el 70% del marge. Això li permet posar el llibre a un preu molt baix. I un preu molt baix pot motivar la venda. Per què? Perquè al final el cost d'equivocar-me, si el llibre en comptes de costar-me 15 euros me'n costa menys de 5, no té res a veure. Clar, això que dius tu, aquest marge, em porta a una part del llibre també en què parles de repartiment en percentatge del preu de venda al públic, que m'ha sorprès molt. Perquè aquí, bueno, primer els números, si m'ho poguessis aclarir una mica, perquè jo és que, no sé, no ho dec haver vist bé, però sumo els tant percents que posa aquí, no me dona el 100%, però suposo que deu ser una cosa que no ho he entès bé, jo, això. No dona el 100%, no dona el 100% perquè són forquilles. És a dir, els marges interns del llibre no són fixes. Són variables, en funció del tamany de cada actor de la cadena. L'autor sí que rep normalment, i la majoria de les vegades, el 10%. El 10? El 10%. Del preu de venda al públic sense IVA. El 10%. Jo, si és de primeres, ho trobo molt baix. No sé si tu què en penses. Bueno, ara t'explicaré la resta de la història, perquè la gent es queda amb això. Oh, el 10! I el 90, s'imaginen l'editor amb el 90% banyant-se en xampany. No. Que no vol dir que aquest 10 sigui just. Jo no estic defensant que sigui just. Explicaré què passa amb l'altre 90%. L'editor cedeix el 55% al distribuïdor. Estem parlant de llibre de paper. El llibre digital funciona diferent. L'editor cedeix el 55% al distribuïdor. Això vol dir que es queda amb el 45%. Val? D'aquest 45% és d'on sortirà després el que li toca a l'escriptor. D'acord? El distribuïdor, amb aquest 55%, hi ha una part que s'ha de repartir amb el llibreter, amb el punt de venda. Llavors, com més petit és el llibreter, menys marge li cedeix al distribuïdor. Per exemple, a una petita llibreria el distribuïdor li cedirà un 25 o un 30. En canvi, a una gran superfície o algú com Amazon li pot arribar a cedir 45 punts i quedant-se'n només 10. Clar, això implica que aquí tothom guanya en funció de la mida. Això que t'explico té una salvedat, que són els grans grups. Els grans grups, el tracte que tenen amb el distribuïdor no és aquest. També van a volum. Però que moltes vegades controlen la seva pròpia distribució. La qual cosa encara obtenen més marge. D'acord? Però per la immensa majoria dels editors l'esquema és com t'he explicat. Llavors, el que ens quedaria aproximadament, si ens ho prenem com un pastís, seria 10 per l'autor, 35 per l'editor, uns 30, uns 25 pel distribuïdor i uns 30 pel llibreter. El que passa que el tram distribuïdor-llibreter és el que més es mou. Perquè a vegades el distribuïdor pot quedar-se molt de marge i a vegades se'n pot quedar molt poc. En funció de si cedeix a un de petit o un de gran. Depèn del poder de compra que tingui qui té al davant, no? Òbviament, l'editor, amb aquest 35 que li queda, ho ha de pagar tot. Inclòs el seu sou. Per tant, i el distribuïdor ha de pagar la seva feina, que és moure el llibre amunt i avall i emmagatzemar-lo i fer acció comercial. I el llibreter, amb aquest 25, 30, 35 que li cedeixen, ho ha de pagar tot també. No estic dient que el 10% de l'autor sigui just, perquè és qui posa en marxa tota la roda. Però en comparació amb les despeses que tenen
editors, distribuïdors i llibreters, és qui suporta menys despeses del llibre. Perquè no... A veure si m'explico correctament i que ningú malinterpreti. No inverteix diners. Sí, ja entenc. No inverteix diners. Compte, ha invertit molt de temps. Ha invertit molt de temps. El temps al final també són diners. Sí. Clar, compte, és que la seva inversió és d'una altra naturalesa. Però és que resulta que cedeix el contingut a empreses. I aquestes empreses han d'obrir la persiana cada dia. No estic justificant que això estigui bé, perquè és que jo crec que això s'ha de reformar. Jo crec que editors, distribuïdors i llibreters haurien de ser capaços de treballar de manera més eficient per poder donar més diners a l'autor, si poguéssim. De fet, ja passa amb el llibre digital. Amb el llibre digital el preu és inferior, però el que moltes editorials estan cedint a l'autor és el 25%. D'acord? Però jo, ja et dic, jo crec que l'autor se l'ha de tractar millor, sí. Sí, ara m'has fet recordar també, vaig estar en un taller d'escriptura amb l'Eduard Márquez fa uns anys, que malauradament ho ha deixat, no sé si ho de retornar o no, però m'agrada molt ell com escriu. Sí. I més que res, doncs, també recordo que ens parlava ell com un treballador, diu, escolta, la meva mare em diu, però tu què fas? Estàs aquí tot el dia pensant, fent com un artista, bueno, el considerar com un artista, no? La vida d'un artista i valgui, bueno, artista que es pot guanyar perfectament la vida de l'artista igualment, que sigui, però en sentit pejoratiu, no? I deia, escolta, jo m'aixeco al matí i faig 8 hores diàries, com una altra, i era una persona superregular, recordo com m'ho explicava. I m'has fet pensar en això, de dir, no, és un temps invertit cada dia i veurem si pot publicar al final. En el seu cas, doncs, en el seu moment anava bé, però... A vegades, en el cas de l'Eduard Márquez, és cada dia conec altres autors que s'ho poden permetre, encara que sigui temporalment, ja que s'agafen anys sabàtics per dedicar-se a escriure, o a vegades no és cada dia, sinó les estones que es poden permetre, no? El difícil és publicar... És que a vegades el problema ni tan sols és aquest. Els escriptors que fa 20 anys vivien del llibre, molts ja no poden. Per què? Perquè les vendes han baixat. L'autor que fa 20 anys te'n venia 50.000 de cada títol, ara te n'està venent 20, 10 o 5. Això en ingressos és una pel·lícula completament diferent. Però és que el que t'estava venent 10 te n'està venent 2 i el que te'n venia 5 te n'està venent 1.000. Tots s'han congit. Tots s'han congit. I si tenim en compte les xifres de facturació del sector, això a més també ho veiem. Com que a més estem sotmesos a una sobreproducció, aquest descens de la facturació s'ha de repartir amb encara més gent, amb encara més autors. Per tant, aquella gent... Hi ha diferents classes d'autors. Aquells escriptors que poden viure dels llibres que escriuen, que són els privilegiats. Sí. Aquells escriptors que poden viure d'escriure llibres, col·laboracions a premsa, etc, són força més, però també és una minoria, i la resta, que com a molt complementen els seus ingressos habituals amb el que els hi rendeixen els drets dels seus llibres, que no és molt. O sigui, d'alguna manera, actualment, la majoria d'escriptors ha de tenir un complement per poder fer vida normal. Sí. La majoria d'escriptors, la majoria de qui ha publicat... Traient bestsellers, Com? Traient els de bestsellers, suposo que bestsellers. No i gairebé. Clar, és que depèn de què diguem, a què anomenem bestsellers. És que un bestseller en català no són tants exemplars. És a dir, en català, amb excepció de 2 o 3, la majoria pot viure d'escriure, en general, llibres i altres coses, però no pot viure només d'escriure llibres. Sánchez Pinyol, potser, i algun més. Però parlant precisament de la paraula bestseller, quin és el concepte? Perquè també parlàvem en aquesta taller d'escriptura, no? Que era un gènere en si. O sigui, una cosa és vendre molt com a bestseller, l'altra és
que hi ha una estructura determinada, que hi ha com una plantilla, diguéssim, que l'estructura bestseller, Sí, no? Que t'enganxa, sí. que llavors estem parlant, clar, de dos conceptes diferents, no? A partir de quan es considera bestseller, en número de llibres venuts, i després si estàs d'acord amb aquesta idea de que ja hi ha una plantilla, que dius, bueno, una manera, una estructura determinada que determina que allò és un bestseller. No hi ha una, no hi ha una marca canònica a partir de la qual diguis és bestseller. No, no hi és. No hi és. També depèn de cada mercat, fins i tot de cada gènere. De cada gènere. Un bestseller en assaig són relativament pocs exemplars. Si l'assaig és en català, per ser un bestseller encara necessites més exemplars. Bestseller vol dir molt venut. És el més venut, molt venut. Vull dir, el concepte original és aquest. Després, i estic d'acord amb tu, després sí que s'intenta sistematitzar el bestseller. I sí, hi ha estructures, sí, hi ha plantilles, sí, hi ha fórmules. El que passa que no sempre funcionen. I normalment la fórmula del bestseller, oh, quina casualitat, va acompanyada d'un esforç de màrqueting molt fort. Clar, quan parlen de la fórmula moltes vegades diuen no, i ara ve la campanya on ens gastem el que no està escrit, on posem el llibre fins a la sopa a tots, i com que a més hem fet bé les coses, hem triat un bon autor, hem fet bé el llibre, l'hem venut com toca, el preu adequat, parla del tema que ha de parlar, etc ens hem aprofitat d'una moda, el que sigui, en venem moltíssims. Però la campanya de màrqueting en aquest cas és importantíssima. Què passa? Que per poder fer això s'han de tenir molts diners, i això són capaços de fer-ho sobretot els grans grups. Les petites i mitjanes editorials també ho poden fer, sí, però té més a veure amb el boca-orella que no pas en que es pugui fabricar un bestseller. Compte, un editor sap quan té un bon llibre, Bo en el sentit de bo literàriament, comercialment o les dues coses. Llavors, i us heu trobat, tu que ets editor, o una editorial independent, petita, que us vingui com els grans clubs de futbol a fitxar un autor que ha tingut relativament èxit important, i aquest me l'emporto cap a la meva editorial, el meu gran grup. És habitual. A nosaltres encara no ens ha passat, perquè fa relativament poc que existim. Però sí, no és estrany. Sí, no és estrany. Clar, perquè el que dius tu... Perdona, digues. M'agrada el símil del futbol, perquè és que és semblant. És el que m'ha vingut al cap, i més que res després em ve al cap també, que em sembla que ho has comentat abans, vosaltres establir una relació amb l'autor per una obra concreta. No, en aquest cas no seria per uns anys, o sí? Hi ha de tot. Hi ha de tot. Hi ha autors que... A veure, també depèn de l'autor. Hi ha autors que tenen un llibre i no en tenen més, i no escriuran més. És aquell llibre, el que volien escriure, i no en volen escriure més tampoc. En canvi, hi ha autors que quan en publiquen un, li agafen ganes, i vinga. Depèn del que escrigui, depèn de com encaixi dins el teu pla editorial, dins del teu catàleg, depèn de moltes coses. Depèn de moltes coses. Hi ha autors que sí, hi ha autors que a nosaltres ens agradaria que no paressin d'escriure, perquè els hi publicaríem tot. Hi ha autors que dius, m'és igual que em porti, és que li publicaré. Encara que sigui irregular. Sí. És igual, si el tercer és una mica més dolent, és que el quart tornarà a ser bo, ho sé, ho saps. I altres no. Altres dius, hòstia, aquest li ha sortit collonut. El següent, ni de broma. No, perquè és que no en té un altre. No en té un altre, no. I després també hi ha aquell concepte de Bartleby, no? Que parla Enrique Vilamatas, que em fa molta gràcia. Molt recomanable el llibre, per cert. Clar, hi ha gent que escriu un llibre o que té molta por del que escriu que no agradi i llavors no escriu, o no té més ganes d'escriure. Ja us hi trobeu amb això? Ostres, va, escriu-ne un altre. No, sí. Això que dius, és el meu llibre i ja està. I vosaltres que veieu que hi ha fusta allà, però no, no hi ha. Sí, els editors s'hi troben. A vegades fins i tot, i a mi m'ha passat en un llibre en concret que no diré, a vegades tu veus que algú pot escriure un llibre, l'autor no hi creu, el persuadeixes, i a mesura que el va escrivint es convenç a si mateix.
i al final tens un llibre molt bo. Això ens ha passat una vegada. Això ens ha passat tenir una vegada. molt de tacte amb això, I anar acompanyant molt bé. Sí, bueno, molt de tacte... Sí, clar, és que, a veure, com ho diria? Molt de tacte, sí, molt de tacte, molta mà esquerra, molt... Està jugant també amb intangibles, clar. Per què creus que aquesta persona pot fer un bon llibre? Perquè a vegades he llegit 5.000 paraules que són collonudes. Les pot convertir en 50.000? Per què ho crec? Per què a partir de 5.000 d'un tema em pot escriure 50.000? Perquè tu em diries, no tens cap prova. Jo et diria, no en tinc cap. Però per com parla la persona, per com la veig, per la seva trajectòria, pel seu tarannà, dic, aquest tio té un llibre de 50.000 sobre aquest tema. El pot tenir. Doncs mira, precisament ara que dius això, també l'escriptor de Figueres, en Vicenç Pagès, Jordà, ens comentava una vegada, també en un altre taller, que és molt més difícil escriure un relat curt que escriure una novel·la. Llavors, en aquest sentit, primer preguntar-te si estàs d'acord i després, per què és així, realment? Perquè, al final, l'esforç se suposa que és menys perquè necessites menys paraules, no?, per fer un relat. Però suposo que perquè quedi rodó costa molt més... Passa el mateix amb un discurs. Perdona? Passa el mateix amb un discurs. Un discurs de 5 minuts és dificilíssim, perquè tothom estarà atent 5 minuts. Tothom està atent 5 minuts. Allò que has de dir en els 5 minuts sencers ha de ser la rehòstia. Si el discurs dura una hora, l'has d'acabar omplint de tota mena de coses. Per què? Perquè tothom acabarà desconnectant en algun moment, després algú el rellegirà, quedarà per la història, però una hora de discurs, i si anem a Castro i els seus 4 hores de discurs, doncs ja no t'explico. Amb la novel·la passa el mateix. La novel·la et dona molt de camp per córrer, per fer una gran estructura, per trenar molt bé una novel·la, per donar molt de detall, per entrar molt al fons de les coses. Un relat no. Un relat has de ser molt més sintètic i has d'aconseguir un resultat, doncs això, amb 2.000, 3.000, 5.000 paraules. Jo dic una cosa, que jo com aficionat també una mica a l'escriptura, precisament me fa pànic anar més enllà de les 3 pàgines. Jo sempre m'agrada més escriure relats curts, independentment que puguin ser bons o dolents. I quan em plantejava allargar-ho, és que no sabia ni per on posar-m'hi. I és més, jo crec que també condiciona més a tenir errors, al final, de coherència, sobretot de coherència, i de que te'n vagis per un lloc que no toca i que quedi com tot desestructurat. Per això m'assembla, a mi, com contradictori, no, com contraintuitiu, de dir, ostres, doncs a mi em sembla més complicat, més esforç, escriure una novel·la, un llibre amb una certa entitat de pàgines, que un relat curt. A veure, si pensem només en el temps directe invertit, sí, trigues molt menys un relat de 5.000 que una novel·la de 50, 80.000, 50, 80.000 o 120.000 paraules. Sí, evidentment. Ara, un bon relat i una bona novel·la, el bon relat diguem que per paraula vol més temps que la novel·la. A veure, i això, com sempre, és una generalització. Depèn de l'autor, depèn de moltes coses, sobretot de l'autor. Però sí, perquè com més curt, més concís, més dens, més important, perquè més recordem, a més, la història sencera en un relat. Una novel·la és això. Ningú és capaç de recordar exactament tota la novel·la. Sí que ens deixa un pòsit. Sí que recordem la història. Però tot exactament no. En canvi, un relat de 5.000 paraules és molt fàcil que sapiguem què passa. I fins aquí la primera part d'aquesta entrevista amb en Bernat Ruiz Domènech, editor d'Apòstrof. Espero que us hagi agradat i d'aquí un mes ens retrobem en la segona part.